Hola, soc Robert Bellsolà, el director de Passi el que passi. Avui, per casualitat, aquí amb una hípica, ens hem trobat a la nostra amiga, la Mònica Pont. Hola, Mònica. Hola, què tal? I bueno, quina casualitat que ens hem trobat. Havent-nos trobat aquí avui. És curiós, aquí amb els cavalls i tal. El Cava es diu, que estem en una hípica que es diu Cava. En aquest lloc no hem filmat Passi el que passi. La veritat que no s'ha rodat aquesta pel·li aquí. Es podia haver fet, Es podia haver fet. Unes bones escenes a cavallito, Bé, de fet, hi ha cavalls a la nostra pel·li, és veritat. Pues, amb la Mònica fa cosa d'un any, jo li vaig donar el guió de Passi el que passi i li vaig oferir el paper protagonista i em va dir que nanai de la Xina. Com va anar això? S'ha d'explicar. A veure, em passa el guió i em diu una pel·lícula d'amor, d'amor, d'amor. Primera pàgina, escenes d'amor. Amor. Segona pàgina, escenes d'amor. Tercera pàgina, escenes d'amor. Quarta pàgina, escenes d'amor. Hi ha alguna de diàleg, eh? Hi havia diàleg, eh? Entre amor i amor hi havia alguna de diàleg. Es va espantar, es va Llavors espantar. em vaig espantar i li vaig dir, a veure, estic d'acord de fer la pel·li, però elimina'm alguna escena d'amor i tal. I vaig dir, no es toca ni una escena i tal. Ni una línia, em va dir. Ni una línia. El guió és meu. I no va fer la pel·li. Ara a la vista. Us podeu creure que ni una escena d'amor, al final? Ni una, ni una. I al final sembla que sí, però no acaben de fulminar-ho. Per tant, m'arrepenteixo moltíssim. Ara el que farem és a la propera pel·li, que és de sadomasoquisme anal, ella serà la protagonista. Sí, perquè com que sé que al final es quedarà tot amb un pequeño besito, doncs ja està. I tenim aquí la Mònica per recolzar la nostra pel·li. A més, ens ha fet una promesa, que és que vindrà el dia de l'estrena amb topless. No. Excuse me? Em sembla que no era així, no era així. Em sembla que no era així. Era que vindré a recolzar... A presentar la pel·li. Jo presentaré la pel·li. Passi el que passi, tindrem a la Mònica també a l'estrena a les sales de cinema. Per supòsit, a mi aquí, apoyar aquesta pel·li i el director Nobel Bellsolà. Cinema català independent fet sense subvencions. Corta, talla.